Doncs vaig arribar a través d'una associació de búsqueda de treball per discapacitats, que em van donar diverses direccions de diferents centres especials de treball. I bueno, vaig anar triant en internet, a més, i vaig arribar a la vostra pàgina, a la pàgina del CET, de la Calaixera, on em vaig inscriure enviant un currículum. I bueno, durant aquest període de treball he estat fent diverses coses laborals, llavors no tenia temps per fer altres coses que no tindria que fer. I bueno, bastant bé, em sento realitzat i bueno, és una oportunitat. El factor de fer feina i dedicar-se a un projecte, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, mentre estàs fent coses, no estàs buscant distraccions a nivell mental o de diferent tipus, que és això, si no treballes t'avorreixes i l'avorriment és perillós. Que no es preocupin, que no és que sigui a la fi del món, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, sí, és un pal, però bueno, de tot es surt i sempre n'hi ha ajuda. O sigui, no hi ha un factor de repulsió social que estigués com de manera total. O sigui, hi ha gent que no tolera les coses, però en la normalitat es pot fer coses. No hi ha un bloqueig total de tot. O sigui, el bloqueig, si de cas te'l fas tu, creient que no hi ha oportunitats. Doncs que no perdis el temps i espavila en buscar-te una solució a l'avorriment.